En aquest vídeo veurem la ravenissa groga, Erocastrum nasturtifolium. És una planta biennal. Pot arribar als 80 centímetres d'altura. Viu als conreus, herbeis secs i sòls pedregosos. Té la tija ramificada i amb pèls curts i fluixos. Fulles pinnades i lobulades. Les fulles basals estan disposades en roseta i són peciolades. Les fulles de la tija abracen la tija en la seva base. Són amplexicaules. Les fulles tenen pèls per sota. La inflorescència és un raïm del tipus umbel·la. Flors amb la corol·la de 4 pètals de color groc disposats en creu. Calze amb 4 sèpals. Família de les crucíferes. El fruit és una síliqua, una càpsula allargada que s'obre en 2 valves separades per una membrana i que presenta protuberàncies seriades com un collaret. La síliqua fa uns 4 centímetres de llarg per 2 mil·límetres d'ample. Cadascuna de les inflorescències té entre 40 i 60 síliqües. Els seus noms: Erocastrum nasturtifolium, en català ravenissa groga, en anglès watercress leaved rocket. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.